En aquesta zona de Son Coletes és on, segons els tècnics, s'han trobat aquestes 5 noves víctimes de la Guerra Civil, una troballa que s'ha fet entre ahir i avui. En los próximos días terminaremos de excavar las fosas, ya podremos individualizar y ver cuántos esqueletos completos hay exactamente, en qué posiciones están, y ya pues pasar a la siguiente fase de laboratorio. Aquestes 5 noves víctimes se sumen també a les altres 11 trobades fa unes setmanes en aquesta segona fase d'excavacions al cementiri manacorí. És probable que aquesta xifra se pugui veure incrementada per dos motius. Primer, perquè en aquestes foses apareixerà més gent, apareixeran més restes humanes, i segon, en aquests paquets d'ossos que ara s'estan investigant probablement donaran com a resultat que se puguin extreure en seguretat un nombre major de víctimes. Una nova descoberta que ha coincidit amb el primer dia de visites guiades a les exhumacions, en grups de 25 persones i amb les explicacions de tècnics dels equips d'Aranzadi i Àtics. Jo som d'aquí, sí que durant molt de temps s'ha xerrat d'això, és un fet que està molt arrelat dins el nostre poble, per tant, que l'any passat se començassin a obrir aquestes fosses, va ser un punt d'inflexió per tothom. A més de conèixer com són els processos, també els mostren objectes d'indumentària que troben. I això és important perquè són part de les restes que s'han d'entregar als seus familiars. I sobretot també ens parlen de la vida que tenia aquella persona. Una visita que permet als que hi van conèixer una mica més què va succeir en el passat. D'estos enterramientos ordinarios que...